Ara a continuació ens parlarà l'Albert Pereira Soler, que és el capellista de la demarcació de Tarragona. Va néixer i viu al circuit del Tarragonès, té 43 anys, està casat i té 3 filles. És llicenciat en dret de la Universitat de Barcelona i funcionari de carrera de l'Ajuntament de Reus. Del 1995 al 97 va ser regidor de l'Ajuntament de la Secuita, població de la que posteriorment va ser alcalde entre els anys 1997 i 2003. Aquell mateix any fou nomenat director general d'Administració Local del Departament de Governació Administracions Públiques de la Generalitat de Catalunya, càrrec que va exercir fins a l'any 2006. És soci d'Òmnium Cultural i Intermón. Va participar en la comissió organitzadora de la Secuita Decideix, plataforma que va impulsar la celebració a aquest municipi d'una consulta sobre la independència de Catalunya el 25 d'abril de 2010. Adherit a Solidaritat Catalana per la Independència des del moment del naixement d'aquesta força política, n'és president del Consell Nacional i va ser el número 2 en la candidatura per la demarcació de Tarragona a les eleccions al Parlament de Catalunya del 2010. A les eleccions primàries celebrades el 14 d'octubre d'enguany, va resultar elegit cap de llista per Tarragona a les eleccions al Parlament de Catalunya del proper 25 de novembre. És un gran coneixedor del territori, del Camp de Tarragona i també de les Serres de l'Ebre i també de Torredembarra, on viu el seu germà, on viu la seva germana i on viu el seu fillol. Benvingut a la Torre. Bé, bon dia a tothom, a tots i a totes. Gràcies per haver vingut, per haver vingut tots. Comencem aquí una jornada maratoniana que ens portarà a diversos llocs de les terres del Camp de Tarragona. Comencem a Torredembarra, després anirem a dinar a Altafulla, perquè també s'ho mereixen, no? Comencem a Altafulla, no? Perquè estigui a la Torre no direm que anirem a Altafulla. I acabat a la tarda doncs farem cap a Valls i a Reus. O sigui que comencem la campanya amb força, el Camp de Tarragona, de fet la vam començar ahir, però avui fem la primera marató de campanya. Passa'm el mòbil també, perquè jo també me l'he deixat, igual que tu, i quan m'avisin doncs no me'n donaré compte. Bé, deia, també he d'agrair la presentació que m'ha fet el Josep Lleixà, que és aquest nou fitxatge de les Joventuts de Solidaritat Catalana de Torredembarra. Que dic que conec molt bé el territori, sí que el conec. Fa molts anys que m'hi arrossego. Altafulla, Torredembarra, hi havia vingut quan era petit, a la platja, quan era jove, a la discoteca, perquè també hi venia. Ara no diem que només hem estat allò fent política i estudiant tota la vida. I doncs de més gran, doncs, com també he dit, doncs, la meva vinculació s'hi ha anat incrementant. No? L'última vinculació que hi tinc, i la més important, és la del Lluc, que el tenim per allà darrere amb una careta posada, que és el meu fill, efectivament. Bé, després de les presentacions ens toca posar-nos, lamentablement, una mica seri. Perquè aquest moment històric que viu Catalunya afecta molt especialment a les nostres comarques. El moment històric transcendental, que amb tanta il·lusió i que amb un somriure a la cara sempre dibuixa la Núria Cadenes, a les comarques del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, la província de Tarragona, ens agafa en 100.000 aturats. 100.000 aturats. L'enquesta de població activa que va sortir la setmana passada diu que per primera vegada a les comarques de Tarragona hi ha 100.000 persones que volen treballar i que no poden treballar. Tanta com gent viu en tota la ciutat de Reus. Fa esgarrifar. Tenim, lamentablement, el rècord de Catalunya d'índex d'atur. Si a tot Catalunya hi ha un 22,5% d'aturats,
A les comarques de Tarragona arribem gairebé al 24% d'aturats, més d'un punt més. Una situació francament dramàtica. Vivim en aquestes comarques, molt especialment, l'ofec en el que ens ha sotmès a la gasiveria inversora de l'estat espanyol. Vivim en unes comarques en les quals l'única via de comunicació digna, l'única via que per carretera permet unir, per exemple, els 80 quilòmetres que separen Torredembarra de Barcelona, només 80 quilòmetres, és una autopista que val 15 euros d'anar i tornar. I que aquest estiu han tingut la poca vergonya d'incrementar-la en un 10%. Perquè si no, per anar de Torredembarra a Barcelona, avui, l'any 2012, hauríem de passar o per l'Ordal o per les costes del Garraf, com anaven els nostres pares i els nostres avis amb els 600. Aquestes són unes comarques a on el famós corredor mediterrani, per cert, aquest corredor que jo potser fa 25 anys que sento que han de soterrar les vies per Torredembarra, però vaja, el més calent està a l'Aigüera, evidentment. Per cert, mentrestant, l'AVE ha arribat a Cuenca, a Albacete i a Toledo, amb 16 i 9 viatgers de mitjana diària. I l'estan fent a Extremadura i a Galícia. Però per soterrar les vies a Torredembarra i a Tarragona, evidentment, encara no hi ha hagut ni un dur. Doncs bé, aquestes són unes comarques a on l'economia està ofegada perquè hi ha, perquè totes les infraestructures fonamentals d'aquestes comarques que depenen de l'estat espanyol estan en una situació lamentable. Tenim un aeroport, el de Reus, sota mínims, que uns quants mesos l'any no té cap vol. Tenim un port, el de Tarragona, que encara no està unit a la xarxa de mercaderies per una via d'ample internacional. Tenim el famós dèiem corredor mediterrani, que aquí no està soterrat, però és que entre Tarragona i Vandellós, el famosíssim corredor mediterrani, això que en diuen que ha de ser doncs un eix principal de circulació de les mercaderies, un eix transcendental econòmic per tot el que és la façana mediterrània, tots els països catalans, des d'Andalusia fins a França, té una via sola. O sigui, si de Tarragona a Vandellós hi va un tren, de Vandellós a Tarragona no n'hi pot anar cap altre. Això és avui el corredor mediterrani, el mateix dia en què s'estan licitant trams de tren d'alta velocitat que van de Zamora fins a un poble que no me'n recordo com s'ha dit. Va així la cosa. Aquestes són les comarques a on amb 6 anys d'obres, 6 anys de l'autovia que hauria d'unir Tarragona amb Lleida, la A27, 6 anys d'obres, jo hi passo cada dia, perquè ja un dia ho ha dit el Josep, que soc de la Secuita i treballo a Reus. Cada dia passo a l'alçada de la refineria, del poble de Mafumet i del Morell, passo per sota de les obres de l'autovia A27, que hauria d'unir, com he dit, Tarragona amb Lleida. L'altre dia el president de la Càmera de Comerç de Lleida deia és molt necessari que es faci l'autovia A27 perquè el port de Tarragona és la sortida natural de les nostres mercaderies cap a l'exportació, etc. Sobretot del sector agroalimentari de Lleida. I jo me'l mirava, perquè jo me'l deia fins a Lleida. I no podia evitar somriure. Però si en 6 anys d'obres, 6 anys, no han inaugurat ni el tram de Tarragona al Morell, que són 8 quilòmetres, però quant de temps s'haurem d'esperar a que arribi a Lleida, per la mort de Déu? Per cert, en el mateix temps, l'Estat ha fet una autovia que es diu Ruta de la Plata, que va de Gijón a Sevilla, més de 800 quilòmetres. I aquí no ha sigut capaç de fer-ne ni 8, que és el primer tram de l'autovia de Tarragona al Morell. Estem, doncs, en aquesta situació. I diu, i com és que parles tant d'infraestructures? Diu que t'agraden molt les carreteres, les vies de tren... No, és que això és clau. És que això és clau perquè hi hagi inversions en aquest territori. Això és clau perquè s'implantin més empreses en aquest territori. Això és clau perquè no es tanquin les que ja hi ha. Això és clau perquè baixi l'atur. Això és clau perquè a la gent jove no li passa el que em deia l'altre dia un militant del Vendrell, de Solidaritat Catalana per la Independència, que em deia, tinc dos fills, bessons, que tenen 26 anys.
I com que no hem pogut fer un projecte de vida ni al Vendrell, ni a Tarragona, ni a Reus, ni a Barcelona, ni en cap lloc, un és a Nova Zelanda i l'altre és a Alemanya. I em deia, aquest home, tinc la sensació que no veuré créixer els meus nens. Doncs perquè tot això no continuï passant, tenir bones vies de comunicació és imprescindible. O si no, per què creieu que quan li van preguntar a la ministra de Foment, ara al mes de setembre, si era veritat que pensaven posar, perquè van dir que ho farien, que pensaven posar peatges a les autovies espanyoles, va contestar que de cap manera. Que poner peatges en les autovies significaria hundir el sector del transport espanyol. I el sector del transport català, què doncs? És que ja ni dissimula. És que, com a mínim, podrien dissimular una mica. Tenim, doncs, que amb tot això, que amb aquest panorama, no és estrany que l'última enquesta que s'ha publicat diu que gairebé el 60% dels ciutadans de la província de Tarragona, posats a votar, votarien que sí a la independència. Diu, home, és que fer el contrari gairebé seria masoquista. I només el 18% hi votarien en contra. Tenim, en aquest context històric, que hi va haver una immensa manifestació l'11 de setembre que ha significat un canvi de cicle històric. El cicle, el moment històric, el moment polític que vivim, no s'explica per res més que perquè 1,5 milió o 2 milions de persones van protagonitzar a Barcelona la manifestació més gran que recorda en molt de temps o mai a la vida en qualsevol país, com a mínim, que no ens coneguem. És això. No perquè qual cap líder polític hagi decidit de canviar. I davant d'aquest canvi de cicle històric, com s'han posicionat els diferents partits? Per una part, doncs tenim els partits, com s'han posicionat? Doncs tenim els del front del no. I els del front del no, què diuen? Home, doncs diuen moltes animalades, la veritat. La senyora Sánchez Camacho, presidenta del Partit Popular, candidata del Partit Popular, va dir que ella no volia la independència perquè no volia que es posessin una duana entre Vinaròs i Alcanar. I jo pregunto, vosaltres heu sentit algú que digui que vol posar una duana entre Vinaròs i Alcanar? Jo sí, l'hi he sentit amb ella aquell dia, m'he fet un part de riure. No? I aquesta mateixa senyora ha dit coses bastant greus. Ha dit que ella evitaria que haguessin de marxar de Catalunya els catalans que se senten espanyols. I això ja no és per fer tanta broma. Això ja és més greu. Això és prefeixista. Aquest tipus d'arguments són, com a mínim, prefeixistes. I qualsevol dia li trauré el prefix. A veure, aquí ningú ha dit mai que hagi de marxar ni els ciutadans que se sentin espanyols, ni els que se sentin bielorussos, ni els que se sentin neozelandesos. No fotem. Prou mentides, prou demagògia espanyolista. D'aquest país no ha de marxar ningú. Ningú. Només faltaria. Tenim al front del no un senyor que es diu José Montilla, que va ser president de la Generalitat. Per cert, parèntesi, president de la Generalitat gràcies als vots d'un partit independentista. Tant com parèntesi. Aquest senyor deia la setmana passada que això de fer referèndums era una cosa franquista. Doncs els Estats Units deu estar ple de franquistes, perquè dimarts es van fer 137 de referèndums als Estats Units. Deu ser el país més franquista del món. I tenim llavors la persona que encapçala el front del no, que es diu Josep Antoni Duran i Lleida. He dit alguna cosa? No. Que riem, però és veritat, no? A veure, aquest senyor diu, quin és l'argument que més mal fa als que volen la independència de Catalunya segons les enquestes? Doncs és amenaçar amb que dir l'animalada que la Catalunya independent no formaria part de la Unió Europea. I va i ho diu.
Diu, on posem el dic? Diu, a la nafra que ja està mig curada? No. A la que està oberta. No allà on hi ha rostre. A fer mal. D'això jo tota la vida n'havia dit, quinta columnista. No sé com la deuen dir ara. Aquest senyor encapçala el front del nom. I diu aquest tipus de tonteries. Perquè, escolteu, una cosa està clara. Ni perillaran les pensions amb la Catalunya independent. Les pensions, quan perillen, és ara. I el meu pare, que també és per aquí, ja fa dies que li dic. Prepara't que ara venen per Baltus. I això, em sap greu. Prepara't que ara venen per Baltus. Perquè a Grècia i a Portugal, la primera mesura imposada per l'anomenada troika és retallada de pensions. I aquí passarà el mateix. El sistema de pensions espanyol del 95 al 2010 va tenir un dèficit de 61.000 milions d'euros. 61.000. El sistema de pensions català va tenir un superàvit, hagués tingut un superàvit si hagués existit, de 24.000 milions d'euros. Això vol dir que sense Catalunya, doncs hem de sumar els 61.000 amb els 24.000, no? El sistema de pensions espanyol sense Catalunya hagués tingut un dèficit de 85.000 milions d'euros. Amb qui perillen les pensions? Amb Espanya perillen les pensions. I cal que els que teniu aquest tipus d'actes, que normalment esteu com bastant convençuts, perquè els actes de solidaritat catalana per la independència, no sé què hi passa, però acostumen a venir-hi independentistes. És el que té. Però, i diu, no, si nosaltres ja ho sabem, això. No, però el que convé és que quan sortiu d'aquí i se'n aneu a comprar aquí al carrer Antoni Roig, o se'n aneu a fer el cafè, o se'n aneu a Baix Amar, els que sou de Baix Amar, perquè també hi ha gent de Baix Amar, aquí, que sí. Ho comenteu amb la gent que això encara no ho sap. Ho comenteu amb la gent que això encara no ho sap. Amb la gent que encara es creu aquest tipus de mentides, perquè hi ha gent que se les creu, que els hi fan por aquest tipus de mentides. I és important que les desmentiu, com la de la Unió Europea. Com pot la Unió Europea renunciar a un país que aportarà, més o menys, tenint en compte que, com ha dit la Núria crec, té més o menys el mateix nivell de riquesa que Dinamarca, i que per tant, com Dinamarca o com Àustria, serà un contribuent net en més de 1.000 milions d'euros a la Unió Europea. Com pot ser que en un país així el deixin marxar? De cap manera del món. Els que tindran problemes per continuar a Europa són els que són unes de les sangoneres principals d'Europa. Com va dir el ministre Rull de Llarrón, que no podria continuar a veure-ho sense Catalunya. Són ells que tindran problemes per continuar a Europa. No anaven. Acabo, perquè m'estan arribant senyals per totes bandes, però... No té el meu... Vaja, no ho sé, no ho descarto, eh? Perquè clar, aquest home deu estar molt ben connectat amb gent que deu tenir tots els números. Bé, en fi, he d'acabar demanant el vot, no? Perquè fins abans d'ahir no el podíem demanar i jo tenia la tentació de demanar-ho, doncs ara que hi ha puc, a veure si ara no el demanaré. I per demanar el vot dic, quan al final hi ha els partits del front del sí, els partits independentistes. Hem passat per damunt dels que no saben el contesta, que deia l'Oriol, no? Convergència, diu, no, si el Mas ho vol, el Mas ho vol. Però qui és la número 2 d'Artur Mas a la candidatura per Barcelona? Que no és una tal Joan Ortega? Què va votar Joan Ortega, vicepresidenta del govern, a la consulta sobre la independència que es va fer a Barcelona el 25 d'abril del 2010? Què va votar? No. Va votar que no. Ho va reconèixer, bueno, ho va dir el Durant en nom seu. Hosti, aquest Durant està en tota la salsa. Passem doncs per davant d'això. Passem per damunt del Partit Socialista, perquè jo en els casos ja massa tristos ja tampoc no m'hi vull posar, perquè... I anem als partits independentistes. I diu, bueno, doncs els partits independentistes què demanen? Doncs n'hi ha que demanen el vot útil. I això el vot útil és molt trist. Jo ni quan era alcalde del meu poble amb més del 60% dels vots no demanava el vot útil. Demanava el vot a la gent que confiava en el que el meu equip i jo havíem fet a l'Ajuntament i el que volíem tornar a fer. Ni traient més del 60% dels vots demanava el vot útil. Perquè ho he trobat sempre molt trist. S'ha de votar el que tu creus que és millor. El vot útil no deixa de ser un vot resignat. El vot del mal menor.
el vot que primer et decep. Qui fa vot útil perquè l'altre potser no sortirà, o no tindrà prou força, no sé què, va, vinga, votem amb ells, que potser és el primer que decep. Normalment no tarda ni 24 hores, ni 48 en decebre'l. És que ja no li agrada ni el discurs que fa el que ell ha votat la nit electoral, coi. Jo del vot realment útil, que és el vot entusiasta, el vot per allò que tu creus. Ets independentista? Doncs vota els que són garantia de la independència, coi. Vota els independentistes. Vota els que practiquen la regeneració democràtica. Jo sóc cartellista de Tarragona, l'Alfons de Barcelona, la Núria Cadenes número 3, perquè així ho han votat democràticament en llistes obertes tots els nostres companys. En el meu cas, els de la província de Tarragona, amb els d'ells, els de Barcelona. Vota, i això no ho fa cap més partit. Cap més, eh? Cap. Per radical i revolucionari que sigui. Cap. Vota els que lluiten contra la corrupció i contra els abusos, contra les preferents, els únics, els que ho van portar per fer una comissió d'investigació al Parlament, amb la dació hipotecària, els que van presentar, els únics que han presentat una proposició de llei perquè donant la casa es cancel·li la hipoteca i evitar la vergonya que estem vivint aquests dies, en què més de 100 famílies de Catalunya cada dia, són tretes de casa seva, pels bars. Voteu a l'independentisme que mai faria president de la Generalitat algú que està contra del dret a l'autodeterminació de Catalunya com José Montilla i que ens fa passar vergonya. Voteu aquest independentisme. Voteu l'independentisme que no vota pactes fiscals. Perquè fa 3 mesos el Parlament de Catalunya va aprovar una cosa que es deia pacte fiscal. Se'n recordeu? Sembla que això hagi passat a la història. Doncs això ho va votar a favor Convergència i Unió, ho va votar a favor Iniciativa per Catalunya Verds i ho va votar a favor Esquerra Republicana de Catalunya. Nosaltres som l'independentisme que no vota pactes fiscals. Voteu l'independentisme sense subterfugis. Escolteu, que ja som grans. Ah, tots no. El Lluc i l'Estel encara no. I potser doncs, és l'època d'explicar els contes. Però nosaltres que no ens vinguin a cuentos, ja. Ni estructures d'estat, ni interdependències, ni punyetes. La gent de Barcelona el 11 de setembre cridava independència. Suport a l'únic partit que suposa aquest invent que alguns independentistes han posat en circulació ara, que és això de que el castellà haurà de ser cooficial a la futura Catalunya independent. I tots els sociolingüistes amb les mans al cap dient que voleu que passi com a Irlanda. I amb això m'hi posaré molt sec. Un dels goigs més grans que tenim els independentistes és quan veiem gent que parla en castellà, militant en partits independentistes, en manifestacions independentistes. Una de les coses que cridava l'atenció de la manifestació de l'11 de setembre era el número de converses en castellà que hi senties. Déu-n'hi-do! Això és importantíssim. Ara, no es pot jugar per 4 vots amb la llengua de la gent, amb la llengua catalana, perquè tots els sociolingüistes adverteixen que per molta independència que tinguis, si el català no és l'única llengua oficial en l'estat català independent, pot passar com amb el gaèlic d'Irlanda. Què passa amb el gaèlic d'Irlanda? Que el portem tots a la butxaca, els que tenim carnet de conduir. No, els que no teniu, no en teniu, no, vull dir. Per què? Perquè com que és llengua oficial de la Unió Europea, figura, entre altres documents, el carnet de conduir. Però que no el parla, que el parla en 4 anys. Que ha quedat reduït a una cosa pràcticament folclòrica. Per què? Perquè quan Irlanda va ser independent fa 90 anys, van dir que l'anglès seria cooficial. I com passa sempre, la llengua forta es menja la feina. Per tant, màxim respecte, màxima consideració, tot el que vulgueu. Drets reconeguts, durs, com passa a molts països, amb els parlants de les llengües que més es parlen a Catalunya a banda del català, i la que més es parla a banda del català és el castellà, evidentment. Però no juguem, no fem electoralisme barat per guanyar 4 vots miserables amb el castellà i amb el català i amb les llengües. Això ja en parlarà el primer Parlament de la Catalunya independent quan redacti la Constitució de Catalunya. Acabo. Ajudeu-nos. Estic molt content d'haver començat pràcticament. Ahir ja vam fer campanya electoral, evidentment. Però el primer acte important de campanya electoral aquí a la Torre. Ajudeu-nos a portar el clam independentista d'aquestes comarques al Parlament. Els trens que passaven per aquí, els autobusos, van anar gent d'aquestes comarques, plens de gent d'aquestes comarques a Barcelona l'11 de setembre. Ara es tracta de que tot això ho convertim en vots. I permeteu-me que acabi ser una mica més transcendent.
El president dels Estats Units, el president Obama, va dir l'altre dia que el millor seu país encara havia d'arribar. Jo m'agradaria pensar, vaja, estic segur, que el millor pel nostre país encara ha d'arribar també. Que arribarà després del 25 de novembre i que serà la independència de Catalunya.